Viure és néixer a cada instant, diu Eric Fromm. Avui us volem proposar aprendre a viure prevenint els mals d'esquena amb una activitat anomenada Escola d'Esquena. Anem-hi. J'aime ta couleur café, tes cheveux café, ta gorge café. J'aime quand pour moi tu danses, alors j'entends murmurer tous tes bracelets, jolis bracelets. À tes pieds ils se balancent. Aquestes pilotes les feu servir aquí a l'escola d'esquena, Pedro? I tant, en primer lloc perquè són molt divertides, és una posició molt còmoda, a més requereix un equilibri molt important i una posició del cos totalment recta, que és el que és necessari, sobretot per a aquesta posició, que es fa molt sovint, des que un és petit, des que porta la carpeta al col·le, totes aquestes coses s'han d'anar a poc a poc millorant. Explica'ns en què consisteix aquesta activitat, escola d'esquena. Mira, aquí a l'escola d'esquena treballem, ja ho diu, tota l'esquena, però també la posició dels malucs, la posició dels turmells, la posició del cap. Fem molta activitat de pujar cap a dalt, com si fos, sí, com les marionetetes aquestes, saps? Tot això, la posició de les espatlles, els genolls, com he dit, és molt important, els dits dels peus, tot això se'ls treballa molt, i el terrapèlvic també. No oblidem que un múscul, si està escurçat, això vol dir que està molt proper, una part de l'altra, tira tot, i això és el que hem d'evitar. Estirar-nos. Estirar-nos és el més divertit i el més important de tot. Hi ha malalties que venen només per falta d'exercici, per falta de bones posicions. Això és fonamental. Si una persona porta els genolls cap a dintre, també els malucs van cap a dintre. I el cos farà això. Ara, si obrim, som molt bonics, tot això ajuda. I tant, ja ho crec. A veure, Pedro, ens podries ensenyar algun exercici que ens ajudés a millorar la nostra ergonomia? Mira, hi ha un que, bueno, quan estem sentats, ja quan som petits, els peus ben ficats a terra, tota l'esquena recolzadeta, si estem en una cadira, i sobretot evita això. I això és molt important, no ens oblidem que això no es pot fer. No. L'ideal és estar en aquesta posició. A partir d'aquí hi ha molts exercicis. Mira, aquí a la pilota fem molt aquest. Aquí traiem l'aire i aquí l'agafem. Què estem fent? Treballar la part respiratòria, si hi ha una miqueta d'escoliosi. Escoliosi vol dir que hi ha una desviació, hi ha una part que se'n va cap a un costat, doncs la posem bé. I la part aquesta, el que fem és, com he dit des del principi, estirar. O sigui, acompanyem el que és la respiració amb el moviment de tot el que és les vèrtebres de l'esquena. Com el café, très vite passé. Mais que veux-tu que j'y fasse? On en a marre de café. Et c'est terminé. Pour tout oublier. On attend que ça se tasse. Has après moltes coses en aquesta escola d'esquena. Sí, he après molt, he après com m'he de posar durant el dia, com m'he de treballar davant de l'ordinador, i m'ajuda perquè tinc una lesió a les cervicals important, i gràcies a això puc viure, no tinc tant dolor i em dona qualitat de vida. Havia tingut un parell de ciàtiques, això de tenir dos crius i treballar, etcètera, i estava molt encacarada, i des que faig escola d'esquena, medicina fora. Com que soc de Nova Zelanda, els viatges molt llargs, molt bé, perquè saps quins estiraments fer perquè aquells viatges tan llargs no tinguin conseqüències. No, encantada. A mi m'ha anat molt bé l'escola d'esquena perquè tinc problemes a l'esquena, que a les cervicals i a la part de les lumbars, i em falta molta musculatura, i a mi m'ha anat fantàsticament bé. M'ha millorat molt l'esquena i a més em dona mobilitat que abans no en tenia, i per tant crec que és molt positiu. A més, les classes són molt agradables i hi ha molt bon companyerisme. C'est quand même fou l'effet, l'effet que ça fait de te voir rouler. Doncs ja ho sabeu, com diu el Pedro, per prevenir mals d'esquena, exercici físic diari i una bona consciència de la nostra posició corporal. Fins aviat. La nuit sera blanche.